Porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papicarne, papipollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida, a tu gusto, salchi hot dog, para chuparse los dedos. Un dels actes que destaca de la celebració de Sant Jordi d'enguany és la iniciativa d'escriure frases literàries als bancs de la ciutat. Aquesta és una iniciativa que el que pretén és que en el nostre paisatge urbà es pugui veure la literatura, s'inciti a llegir, que els nens i nenes petits i petites, quan vagin amb els seus pares i seguin en un banc, vegin una frase, que això els desperti la curiositat de llegir més. L'èxit de la iniciativa ha fet que s'hagi d'ampliar de 50 frases i bancs previstos a 62. En aquest sentit, principalment, el que volem és que la gent llegeixi i vegi que la seva ciutat aposta per la lectura. Amb una paritat total. Són 62 frases de 31 autors, 31 autores, 31 frases són en català, 31 en castellà, i a més hi ha una forta representació de la literatura catalana i castellana. Així mateix, es fa una crida a penjar fotos a les xarxes socials amb la teva frase instal·lada ja al teu banc o la frase que més t'agradi. De fet, ens agradaria que la gent, doncs, a les frases que ha posat o les frases que ha posat un amic o fins i tot la frase que li agrada, no? Potser si aconseguim que una persona llegint una frase vagi a la biblioteca o una llibreria i es compri aquest llibre, jo crec que aquesta iniciativa ja es dona per objectiu assolit, no? Uns textos literaris que començaran a instal·lar-se als bancs de la ciutat la setmana vinent.